fins a la muralla, que és això que és el que queda, que diuen, hòstia, un castell sense muralles. No, no, aquest castell tenia muralles, ara us explico, quan més endavant explicarem per què les muralles estan com estan. I ara ens aniríem a veure l'església. Sí. Pensava que havia perdut la clau. I aquesta és la petita, eh? N'hi ha de més grosses.